Per què ha escollit aquest espai? Bueno, l'he escollit primer que tot per logística familiar. Havia de portar la meva filla a Rítmica i l'haig de recollir, llavors he pensat, bueno, que és un bon lloc. I un altre motiu per què l'he triat, perquè és el parc municipal, és el parc que tenim intern a Mollerussa. S'ha ofert una sèrie de modificacions peculiars de com l'havíem conegut. Ara tenim una mena de bassa menys amb animals, tenim la piscina coberta i un altre dels motius és que sempre està ple de vida. Sempre hi ha gent i és una cosa que també doncs, té aquest encant de que sempre venguis gent pels llocs. Quin és el seu eslògan i per què l'ha escollit? Bueno, tenim no en tenim un ben bé concret, eh? En tenim uns quants. Sembrem el canvi, gent que lluiti és la que cal. També tenim s'ha acabat el bròquil, que és el més divertit, entre cometes. Però la idea, per què l'hem escollit? És per aquesta idea de canviem, de que les coses es poden fer d'una manera diferent, de que som llavoreta d'alguna cosa diferent. Després, el gent que lluiti el que cal, és que a vegades sempre la gent tenim aquesta qüestió de que sempre ens quedem a casa, sempre ens queixem des del Twitter, des del sofà, des de l'Instagram, i al final necessites participar, prendre partit per les coses i poder empenyar-te a tirar coses endavant. I nosaltres el que hem fet és això. I els ha acabat el bròquil és una mena de crítica, no crítica, però és una manera de dir ja n'hi ha prou, potser necessitem un canvi, fa molt temps que Mollerussa sempre és la mateixa, sempre tenim les mateixes coses, sempre ens donen el mateix i llavors volem canviar coses. Respon breument. Què destacaria del seu programa? El primer que destacaria és que és un programa pensat, treballat i decidit en assemblea, on tots els participants tant a la llista com la gent que és simpatitzant, afí o ha volgut participar i ha pogut dir la seva. On hi ha unes línies així mestres que sobretot la més important és la participació, som garants de que la gent participi, pugui dir la seva i a més de participar, participar real, no és allò de vestir-lo amb una coletilla, sinó participar, si fem pressupostos que siguin participatius, que es pugui decidir on van o puguin decidir on no han d'anar aquests pressupostos, que puguis participar dels plens com a persones jurídiques, com a associació, que puguis participar de qualsevol cosa, o sigui, que et puguis implicar, gent que lluitis el que cal. Després, que hi tenim altres propostes, canvis de maneres de fer, maneres de treballar, eixugar deute, moltes coses. Per tant, quina és la millora més urgent de la ciutat? Nosaltres la millora més urgent que nosaltres hi veiem en aquests moments que necessita Mollerussa és la percepció de tindre una ciutat descuidada. La primera és aquesta. Una ciutat que no s'ha fet manteniment, una ciutat que ha estat molt de cara a la galeria, molt d'aparador, molt de fer moltes coses, però a l'hora de la veritat, si tu generes una despesa perquè compres un edifici, aquest edifici s'ha de mantenir. I això, aquesta despesa, mai es té en compte i aquesta despesa té uns diners. Té un valor i si tu no hi inverteixis allí diner, es mor. Els carrers, és el mateix. Si tu no inverteixes en neteja, no inverteixes en carrers, els carrers es van deteriorant. Si tu no inverteixes en les senyals que es van caient perquè ha passat qualsevol cosa, aquestes senyals es van deteriorant. I anem perdent qualitat de vida, que és el primer que percep el ciutadà. Enumeri dues actuacions que creu que s'hagin fet bé els darrers 4 anys. Sí, n'hi ha, per exemple, amb el tema infantil, tots els projectes participatius que s'han fet amb els infants. Des de la ciutat a la infància, els programes de municipi lector, per exemple, el fet de que pugui haver espais de compartir amb els infants per jugar i no, tot això s'ha fet molt bé. Un altre tema que s'ha estat fent relativament bé, em penso que és l'ampliació del CAP, per exemple, una qüestió la qüestió de la salut, la qüestió de tindre més serveis que ens puguin donar des d'aquí, serveis públics, bàsicament. Aquestes dues coses s'han fet molt bé. Em podria dir dues que creu que s'hagin fet malament? Moltes. La primera és el no haver vetllat coses. La segona és creure'n sempre que la llei de contractació de l'Estat és l'eina indispensable per solucionar tots els nostres problemes. Llavors et trobes que hi ha molta gent, molts dels contractes que s'han realitzat, els perd gent de proximitat i de local, com de Mollerussa, que els perd perquè quan només tens en compte el màxim benefici, doncs aquesta gent no pot competir. Llavors tu sempre has de ficar criteris. Una altra qüestió de coses que no s'ha fet més és el manteniment. El manteniment de la ciutat, que és el que deia abans, manca i falta. La llista més votada hauria de governar? Depèn. Depèn de si som nosaltres o no som nosaltres. Vull dir, no és una qüestió... Nosaltres som assemblearis i a la propera assemblea tenim previst
de decidir tot com funcionarà molt més o molt menys. A vegades això són petits paranys de la vella política, de dir-te com has de fer les coses. I llavors dius, bueno, no ho sé, no ho sé si ha de ser la llista més votada. En cas de ser necessari, amb qui pactaria per poder governar? Per ara amb ningú. Som sincers. Vull dir, nosaltres, que ens agradaria ser la llista més votada. Pot ser que no ho siguem, pot ser perfectament. Però nosaltres el que creiem és que aquest, diguem-ne, durant tot aquest temps no s'ha fet una oposició real a la ciutat. Vull dir que en aquests moments no estem amb idea de que segurament no pactarem amb ningú per ara. I amb qui no? Som un partit d'esquerres. I realment som l'únic partit d'esquerra, encara que hi hagi uns que es diuen esquerra, que són del centre-dreta a vegades. Tenim el partit del PDeCAT, que també és, o el Mollerussa Primer, que també és centre-dreta. Tenim la dreta espanyola, que és, vull dir, que vulguis o no vulguis, ens costa molt, sent d'esquerres, doncs poder pactar amb partits que realment a vegades els hi costa molt. I a més, nosaltres, per exemple, venim, com ho diria, venim nous, nounats, acabem de néixer, acabem de presentar-nos, no tenim cap cosa més que en la nostra ment mollerussa. Vull dir, no tenim ni un Consell Comarcal ni una Diputació, no ens interessa res més que mollerussa. I els altres partits sempre hi veuen moltes més derivades interessades, en aquest cas, de govern, perquè sabem que d'allí es rebran uns diners o no es rebran uns diners en la mesura que obtinguin uns bons resultats. Quin seria un bon resultat per vostè i el seu partit el pròxim 28 de maig? L'alcaldia. Seria un molt bon resultat, l'alcaldia. Ser indispensables en la presa de decisions en aquesta ciutat. I un resultat dolent? També l'alcaldia. És que també és... O sigui, la responsabilitat que ens podria suposar també és un resultat dolent. Per què? Perquè en el fons hi ha un desconeixement de com està la ciutat. Tot i que nosaltres puguem tindre una percepció, hi ha una realitat, que és que quan tu entres a qualsevol lloc és quan descobreixes com està l'organització, com està la comunitat, com està el teixit social i com està tot. Acabi les frases. La situació actual de Mollerussa és... Jo crec que és esperançadora dins de com està la ciutat. O sigui, la percepció és que sempre que hi ha un procés de sacsejada, digue-li eleccions, digue-li coses d'aquestes, sempre succeeixen coses. O la gent promet, o la gent te diu què farà, o la gent no sé què, i a l'hora de la veritat, pues, a vegades necessites aquests petits impassos perquè succeeixen coses. Nosaltres, bueno, nosaltres fa molt temps que treballem socialment i estem a totes les entitats i anem treballant, vull dir, benvingut a aquest moment de sacseig i de que se'ns pregunti el que volem, vull dir que és benvingut. La Mollerussa del futur ha de ser... La Mollerussa del futur ha de ser planificada, participada per tota la població, sigui qui sigui, vingui d'on vingui, decidida per tots, però sobretot planificada. Per què dic planificada? Pensada, que ha de tindre tot, intentar no anar a salto de mata, que en diríem, allò de ara fem això perquè tenim... No, vull dir planificada, és a dir, sobirania energètica, sobirania alimentària, sobirania de ciutat, totes aquestes coses hi han de ser. Una ciutat, bàsicament, pensada. Deixem la part política de banda i ens centrem en la personal. Per què ha escollit aquesta cançó? Bueno, l'he escollit perquè... Primer que tot perquè m'ho preguntes. I llavors, jo tinc molts gustos, o sigui, soc molt eclèctic, m'agrada molta música. No volia ficar punk, per molts motius, perquè m'encanta el punk. No volia ficar música balcànica, perquè tampoc no volia... I al final fico músiques tranquil·les que permeten tindre una conversa relaxada i allò amb tranquil·litat, i per això he triat aquesta cançó de Caro Esmeralt, de Liquid Lunch. Quin llibre no pot faltar a la seva biblioteca? Jo soc bibliotecari i advocat. Llavors, aquests són temes que realment, o sigui, tinc accés a molts llibres. Els que llegeixo jo, perquè sóc lector una mica compulsiu a vegades, jo llegeixo molts assajos, des dels assajos polítics, assajos d'ecologia, catàstrofe, del Bookchin, però també m'agraden molt els llibres de contes. M'agraden molt, no els llibres de contes tant a nivell infantil, els àlbums il·lustrats, sinó llibres de contes. M'encanta el Monterroso, m'encanta l'Stefano Beni, el Bar sota el mar, que trobo que és un llibre excel·lent, que crec que tothom se l'hauria de llegir. M'agrada el Cortázar, m'agraden històries curtes, que potser perquè sempre vaig molt ràpid, m'agraden aquestes històries curtes que les puc digerir en poqueta estona, i és una mica el pre-TikTok que existia abans i coses d'aquestes.
Si s'hagués de definir a través d'una pel·lícula, quina seria i per què? Hosti, això em costa perquè jo no sóc cinèfil. O sigui, no sóc una persona molt cinèfil. M'agrada tot el cinema, allò social, que tingui un rerefons, sempre que hi hagi un rerefons. I sempre m'ha agradat una pel·lícula, que és Tierra y Libertad, del Ken Loach, basada en la Guerra Civil, i sempre m'havia agradat perquè era una pel·lícula que demostrava com pot arribar a ser caïnit a la mateixa esquerra, el POM, com acaba, i tots els milicians, i diguem-ne les utopies, i tot, i acaba allò, i a més després tenim 40 anys de perversió, i a més després com vaig descobrir que la protagonista miliciana del POM estava basada en una mollerussenca, que era la Maria Manonelles, vull dir, el Ken Loach la va entrevistar per poder fer, dius, ostres, en el fons, a Mollerussa també tenim referents, que, i això encara va fer més encantadora la pel·lícula del que ja era i ja del que m'agradava. Una virtut? Meva. Sempre deixo fer sense jutjar ningú. Un defecte? No escolto. Què valora d'una persona? Valoro molt que tinguin esperit crític, que sàpiguin dir la seva, o sigui, que no s'acontentin amb tot, que no passi res per dir el que pensen. Vull dir que això ho valoro molt. Què no suporta? El que en diem aquí al Ponent, el garbo, el brillo, o sigui, la manca d'actitud, allò de dir, la indolència, allò... No, això... Veure el tot cansat d'això, no suporto. Per què va decidir presentar-se com a alcaldable de Mollerussa? No va anar ben bé així, sinó que nosaltres, com a moviment assembleari, vam fer una assemblea i érem uns quants que vam començar a gestar, diguem-ne, el projecte. Un cop gestat tot el projecte, es fan assemblees diverses, vam anar constituint la llista, anàvem constituint, la gent anava dient on volia, quedaven els quatre darrers llocs, i al final van dir, pues tu, i jo vaig dir, en un moment així raro, vaig dir que sí. Tot i que nosaltres ens havia constituït ja d'alcaldables, en feia, bueno, abans de les eleccions ja m'havien dit que era l'alcaldable, tot i que no era cert, perquè fins que vam fer l'assemblea no va estar constituït. Moltes gràcies per participar al programa i molta sort en els comicis.